Els efectes de la cafeïna. El cafè, la segona beguda més consumida al planeta, és la principal font de cafeïna. En aquest vídeo intentarem explicar com funciona el principal component del cafè, la cafeïna. Principalment, s'encarrega de provocar efectes estimulants sobre el nostre sistema nerviós. I com pot fer tot això? Mitjançant un falseig d'identitat. Per explicar en què consisteix, devem d'entendre el paper de l'adenosina. Aquesta molècula actua com neurotransmissora al nostre cervell. S'encarrega de proporcionar a les neurones certa informació, disminuir l'activitat dels neurotransmissors estimulants i actuar sobre les neurones que regulen la son. Mentre estem desperts, les nostres neurones van consumint energia, ATP, i produint adenosina. Com més adenosina, més cansanci i son tindrem, ja que s'unís al receptor de la neurona i li transfereix la informació a l'instant. I així és on entra en joc la cafeïna, ja que la seva estructura molecular és molt semblant a la de l'adenosina. La cafeïna es fa passar per adenosina i s'unís al receptor de la neurona específic per a aquesta adenosina. S'encarrega de bloquejar aquest receptor i així no deixar que l'adenosina puga transmetre la informació necessària per a l'activació de la son i el cansanci, obtenint així una falsa sensació d'activitat. Els efectes de la cafeïna varien depenent del sistema nerviós de cada persona. Existeixen diferències entre homes, dones, rang d'edats, dones embarassades, consumidors de tabac. Ara parlarem dels efectes, tan beneficiosos com perjudicials, que té la cafeïna en el nostre organisme. En primer lloc, parlarem dels beneficis que té el consum moderat del cafè en l'organisme. És molt comú prendre cafè a l'esmorzar per aclarir-se i activar-se. Això és molt cert, ja que la cafeïna activa el sistema nerviós reduint la son, agilitzant la resposta del cervell i afavorint la concentració. La cafeïna intervé també a l'estat d'ànim dels individus. De fet, reduïs considerablement el risc de patir depressió. També el consum es relaciona amb una reducció del risc del suïcidi. Un dels beneficis més comuns és que ajuda a les persones amb problemes respiratoris com l'asma a guanyar capacitat respiratòria. La cafeïna provoca una dilatació dels vasos sanguinis, cosa que augmenta el ritme cardíac i, sumat a la millora de la capacitat pulmonar a l'hora de fer esport, aporta més resistència. I, si ens enfoquem en el sistema endocrí, diversos estudis relacionen la cafeïna amb una millora en la producció d'insulina, per la qual cosa prevé la diabetes de tipus 2. A continuació, farem referència a alguns dels efectes perjudicials que pot causar el consum de cafè, més concretament, de cafeïna. La cafeïna crea addicció. Els grans bevedors de cafè necessiten aquesta substància quan deixen de prendre-la experimenten una baixada de to general. Prendre cafeïna en excés pot produir inquietud, agitació, nerviosisme, excitació, augment de tensió, cefalea, taquicàrdia i molts símptomes més. El consum a llarg termini de baixes dosis de cafeïna disminueix les funcions de l'hipocamp, responsable de la memòria i de l'aprenentatge a llarg termini. Per últim, pot produir alteracions en l'estructura cerebral, més concretament en el volum de la matèria gris del cervell, la qual reuneix les parts del sistema nerviós central, composades principalment pels cossos cel·lulars de les neurones. Tal com hem vist, el cafè pot tindre tant efectes beneficiosos com perjudicials per al nostre organisme, sempre que es prenga de manera moderada i coneixent el metabolisme de cada persona, pot formar part d'una dieta sana i equilibrada.